I tenim precisament una pregunta, que en aquest cas va dirigida als candidats d'Esquerra i Convergència i Unió. La formula la territorial de l'Assemblea Nacional Catalana i diu: considerant la importància de les eleccions municipals des del punt de vista del procés cap a la independència i tenint en compte que tant Esquerra com Convergència i Unió esteu impulsant a nivell nacional i també heu firmat el compromís que ha proposat l'ANC anomenat els ajuntaments per la independència, ens agradaria saber si facilitareu l'elecció com a alcalde del cap de la llista més votada, que sigui firmant de l'esmentat compromís, i si promoureu activament un govern municipal de majoria independentista. Això ho haurem d'esperar el 24, no? Depèn dels resultats. Surti qui surti, no sé, ho veurem. Doctor Vallès, contesto jo. Contesta. Bueno, és a dir, està en un moment del país transcendent, no? Portem 300 anys i tenim l'oportunitat d'anar cap a la independència, és evident, això estem lluitant tots plegats per això. Es fa una pregunta i aleshores la nostra resposta com a grup és, evidentment, que facilitarem l'elecció com a alcalde del cap de llista més votada. És a dir, evident, si quedem, doncs, ja que sé, 7 a 5, el cap de llista més votat és evident, o 8 a digitals, i aquestes situacions són clares, no? Poder el dubte, un moment que pot ser més crític, que fos 6-6-1, és a dir, que hi haguessin 2 llistes independentistes doncs, que poguéssim accedir a l'alcaldia. Nosaltres ja taxativament diem ara que nosaltres volem que governi la llista més votada. És a dir, si la llista més votada, el sistema 6-6-1, és Convergència, volem que l'alcalde sigui en Robert i que ells estiguin governant 4 anys. Ho diem així avui, de clar, perquè tots els cassanencs i cassanenques ho tinguin clar. I jo demanaria, si ell és capaç de fer el mateix, de dir de la mateixa afirmació que fem nosaltres, és a dir, que si quedem d'aquesta manera, doncs ells també votaran la llista més votada. Per tant, permetran que els partits independentistes decideixin quin és l'alcalde que vol governar. Aquesta jo crec que és la pregunta més important i l'aclariment més important de cara als cassanencs i cassanenques, perquè al final si la llista és així, són 7 i 5, 13 o 8, és a dir, això no té cap discussió, però crec que això és important que tothom ho tingui clar. La nostra aposta és aquesta, ho diem ara, perquè quedi clar que tothom ho tingui clar. Si quedem 6-6-1, nosaltres ens abstindrem si ells tenen majoria i per tant permetrem que ells governin i esperem que ells facin el mateix perquè tots els cassanencs i cassanenques tinguem clar què és el que ens espera el dia 24 si la situació és aquesta. Jo ho entenc així, Un aclariment. Si és 6-6-1, jo diria que és un empat tècnic, això. Depèn. Nosaltres ho hem dit ben clar, que voti, que governi la llista més votada. De 6+6? Això es pot discutir, es pot fer un pacte de legislatura, és a dir que la pregunta està clara i la nostra resposta és aquesta. Si són 6-6-1, agafem, discutim què fem. La nostra proposta és que governi la llista més votada. Si és la vostra, governeu vosaltres i podem fer un gran pacte de legislatura amb els temes més importants. Per descomptat, això ho hem fet ara i ho seguirem fent cada vegada que ens toqui fer-ho. Si ens veiem el dia 25 amb els resultats a les mans, jo crec que després farem el que creiem convenient, ja són prou grans. Jo crec que l'important és que tothom entengui, vull dir que les forces que no són independentistes no poden prendre decisions sobre qui és l'alcalde i qui no és, que jo crec que és el que ens estan preguntant aquesta pregunta. I jo dic que no serà així. És a dir, decidirem les forces independentistes. I la meva proposta és molt concreta, el nostre partit és molt concreta. Si quedem 6-6-1, que governi qui tregui més